trajectòria en diferents àmbits. Som COP57 i som cooperativa federada. COP57 és una cooperativa de serveis financers ètics i solidaris. Recull l'estalvi de persones i entitats i el transforma en finançament per a entitats de l'economia social i solidària. El màxim objectiu que té no és maximitzar beneficis, sinó contribuir a la transformació social. No és un banc, per tant, no compta amb l'operativa bancària habitual. El que sí que és COP57 és un espai per tenir-hi els estalvis, que no es preveuen utilitzar o per obtenir finançament per a entitats i projectes transformadors de l'economia social i solidària. COP57 neix de la lluita obrera de l'editorial Bruguera. Es va decidir liquidar l'empresa i més de 700 persones treballadores van anar al carrer. Unes quantes persones van lluitar, es va guanyar el judici, aquest grup d'antics treballadores i treballadors van crear un fons per promoure projectes econòmics que persiguissin la consolidació i la creació de llocs de feina de qualitat, especialment en model cooperatiu. Fruit d'això, al juny de 1995 es va crear el COP57. Per COP57, ser cooperativa vol dir que les sòcies són les propietàries i les que prenen les decisions col·lectivament. Les decisions es prenen democràticament a l'assemblea, que l'assemblea és l'òrgan sobirà màxim que marca el rumb de la cooperativa i escull els òrgans de govern. Dins d'aquesta assemblea, el vot és ponderat, en funció de la tipologia de les sòcies i no del capital aportat. D'aquesta manera, vetllem per posar la coherència, la transparència i l'ètica al centre. Totes les persones o entitats que vulguin vincular-s'hi ho fan des d'una posició de sòcia. COP57 som una cooperativa de serveis, llavors amb la mesura de que tenim sòcies de treball i, per altra banda, bona part de les nostres sòcies de serveis són cooperatives de treball associat, des del principi hem tingut clar que hem d'estar federats a la Federació de Cooperatives de Treball. Creiem que el fet de que les cooperatives estiguem participant activament en les federacions, això enforteix el moviment cooperatiu i fa extendre el model cooperatiu a la societat, que és un dels objectius de COP57. Els últims 7 anys, COP57 hem format part del Consell Rector de la Federació, hem participat en l'eix mirada territori, creiem que és molt positiu que les diferents cooperatives formin part dels seus òrgans rectors o no, participin als diferents àmbits de treball de la Federació.